A Caldes de Montbui, la Diada s'ha traslladat de la plaça 11 de setembre, on s'acostumava a fer tot l'acte institucional, a l'interior de les Termes Romanes, a la plaça de la Font del Lleó. Sí que s'ha fet una ofrena floral a la plaça, però els parlaments s'han desenvolupat a l'interior de les termes. L'acte s'ha fet sense públic, tan sols amb els representants dels diferents grups polítics al consistori. Cada portaveu ha pogut fer ús de la paraula per reflexionar sobre la Diada Nacional i sobre el moment polític que viu el país. Al final, tots han cantat l'himne dels Segadors a l'interior de les termes. L'acte s'ha retransmès en directe a través de YouTube, on es pot consultar a través del canal que l'Ajuntament de Caldes té en aquesta plataforma digital.